Mira el que fem a la llagosta petita. A 40 euros la ven a la gent. Mira, Raúl, una, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu, onze, dotze, tretze, catorze, quinze, setze i disset. Ni una per menjar. Això ho té que fer tothom. Una pesca sostenible. Porra.